Hola, què tal? Recordem vells temps, eh? Feia d'anys que no m'assentava amb un gronxador jo. I ara, mira, hem vist aquest i m'ha fet gràcia, ves per on. Què et recorda, això, Quim? Buf, no me'n recordo, ja. No recordo, eh? Per mi és com si estigui aquella edat, ja, com si fos nou, saps? Allò... Sí? És una cosa nova, una experiència no, i nova. I aquest m'ha anat molt bé perquè, mira, aquest és especial per si tens almorranes. Almorranes. Veus, menges picant, t'asseus aquí i no passa res. Tot i així el coccis ja... Pateix aquí, pateix, eh? Pateix. Gaire estona aquí i agafaria mal d'esquena, eh? I el maluc, des que m'he primat, també vaig poc acolxat. Sí. I també se'm fa una mica de mal aquí el fèmus. El fèmus. Bueno, doncs, com sabeu, seguim aquí el Pep Ventura de Vic. I, per cert, ja hem averiguat una mica això del riu Meder. I sí, ve de paraula basca, perquè vol dir vermell. No, home, no, gurri vol dir vermell. Ah, gurri vol dir vermell, sí, sí. No era el Meder que vol dir vermell. Menos mal que no, no treballes a Cabo Canyaveral, eh? Mare de Déu. Hòstia, si arribes a treballar a Cabo Canyaveral hi haurien unes desgràcies... Sí. Bueno, és igual, tot és un riu, no? Aquí el mòdul lunar llamando al Sebastián. Sebastián, diu, no se puede poner ahora. Está reunido. Ha oído el servicio. Ui, que n'hi ha per rato. Ha reunido. És que no tenemos... Hòstia, ara que veig que hem parlat una mica aquest idioma, tu has vist l'última? Un torero que l'han posat a cap de cultura de la Comunitat Valenciana. No sé si estàs al dia. Sí, sí, sí. Estàs al dia, suposo, eh? Bé, però si és la grandesa de la democràcia. Eh que sí? Clar. Hòstia, és que... I qui som nosaltres per dir que un torero no és cultura? Correcte, clar. Ah. I aquí podem posar un casteller. Clar, exacte, o... Sí, exacte, I o... què? És la democràcia, no, que sí, diem? Sí, sí, exacte, vull dir que... Escolta, qui diu que aquest torero no té 3 màsters a Harvard de física quàntica, per el exemple? El seu currículum no hi és, però... Ah, no, bueno, però no, el poder ho té i no ho ha posat. També he llegit moltes coses que no estan al meu currículum, saps? Ja. Però habitualment els currículums s'engreixen. Sí, però també hi ha molta gent, per exemple, que treballa d'una cosa i no té cap estudi, per exemple, astròlegs, gent així, endevins, xamans, varis, terapeutes... Doncs aquests no tenen... Bueno, tenen un diploma, tenen una foto d'un xino a la paret... Cursets, de la... cursets, veus? Tenen un curset de cap de setmana. Tot ple de curset, eh? I llavors cremen incens i tenen una foto amb un xino a la paret sí. I molts tenen aquell pòster amb els noms dels músculs. Que sí, que sí dius... aquests hi és tot. I el sobre la taula, l'esquelet. L'esquelet en tot, en cada una de les coses. Els ossos, amb el fèmus, eh? Amb el fèmus. Amb el fèmus, amb els dos fèmus. Molt bé, molt bé. Sí, bueno. O sigui, tu havies donat mai la volta amb un columpio? Perquè abans es deien columpios, ara es diuen gruixadors. Gruixadors, sí. Espero que no passi això. M'havien fotut a terra més d'una vegada, sí. No, però expressament. Sí, amb mala baba. Que eres un nen problemàtic. Sí, era bastant conflictiu, es veu. Que prenies moltes pastilles de petit. No, això no, però sí, sí. Era dels guerrillers, no? Rebotat. Sí, era guerriller, sí. No m'havies avisat. Els maristes, que jo havia anat als maristes aquí a Vic, i era dels que de seguida rebia alguna cosa. Tant si feia com si no feia. Ara sé no dir-ho, però van ser carinyosos amb els maristes? No, no. Vale. No, que recordi, no, ja m'ho han demanat, eh? Quan va sorgir a TV3 tota la polèmica, em van trucar. Ah, vale. Van trucar perquè conec gent que treballa allà, van dir, ostres, en Sebastià havia anat als maristes, vés a saber. No, jo... En plan, jo sí. La tallada, sí, hi has anat al programa sí. Perquè era dels que... Però no te la mereixies. A vegades sí, a vegades no. I alguna vegada que em havia queixat em deia per si un cas ho haguessis fet. Sí, estàs justificant la violència pedagògica? No. No l'estic justificant. Vale. Estic dient el que jo vaig patir. Vale. Que de fet, ja que m'ho dius... una clatellada una mica ben donada, en un moment donat i en una situació que s'ho dongui... Perdona que et digui... Ja sé que és lleig, ja ho sé. Perdona que et digui... Ja ho sé. Perdona que et digui, amic Sebastià, però això són d'aquelles coses que no es poden dir. Sí, doncs mira... No es pot dir, no es pot dir això. Ja ho he dit. No es pot dir, doncs l'has cagat, l'has cagat. L'has cagat perquè ara... Veguer, tallo, posa un pito. Quan posis, posa pip. Posa un pito. Com que hagués fet un renec molt important. No, però és així, hi ha moltes coses que es poden dir, eh? Ara t'asseguro, el tracte que havíem rebut en aquest sentit, ara serien tots, la majoria de maristes i professors que no ho eren, serien a la presó. Home, i tant. I ho dic en sèrio. I tant. Ho dic en sèrio. No, i et dic jo... Tal com ens tractaven. I et dic una cosa, que jo si fos un mestre d'aquests, ja hi aniria a la presó expressament. Ja de dret. Diu, on vas a la presó? Per què? Diu, perquè tinc un examen que avui... Bueno, uns quants. I el tard què fas? El tard de ser a la presó, sí. Saps? Ser el jutjat sí, venim a veure allà. Sí, exacte. Sí. Ja m'hi van abans que em vinguin a buscar.
Xeriquen una mica, no sé això si els hauríem d'untar una mica. Està prou que em fot mal la biga de l'esquena ja. Bueno, doncs va, escolta, ens veiem. Adiós. Pròxim programa. Xau. Adéu. Adiós.